I avui sí, dissabte 9 de desembre, comença l'esperada temporada d'esquí nocturn. Us recordem que Masella obrirà tots els dijous i els dissabtes des d'ara fins al 10 de març. Fantàstic. Jo crec que millor que el dia. Es veu millor la neu. I a més, com que està molt, molt freda, és meravellós. És que ara la deixen totalment planxada i no es fa mal bé. El xulo és que no t'has d'esperar que es transformi la neu perquè ja hi ha el grip perfecte.